Bon vespre, és dimarts 26 de setembre. Ramon Alberic renova el càrrec al capdavant de la Cambra de Comerç de Sabadell. Tot i que a priori el lideratge serà continuista, el ple de la Cambra es renovarà i es rejuvenirà amb un 37% de cares noves. L'objectiu del nou comitè és acostar la tasca de la Cambra de Comerç al cens de teixit empresarial de 35.000 empreses representades a la demarcació. L'Ajuntament de Sabadell ha aprovat aquest dilluns una moció per reforçar el manteniment dels fanals de la ciutat. El ple, el primer del curs polític, també ha aprovat la proposta de Junts per Sabadell de crear una ruta turística per reconèixer el valor històric dels comerços a la ciutat. En esports, el Club Natació Sabadell ja coneix els primers rivals de la Champions femenina. El conjunt de David Palma estarà al grup B i s'enfrontarà al Mulhouse francès, a l'Alimos grec i al Dunou Varos hongarès. Els partits es jugaran a partir del pròxim 7 d'octubre. I l'escriptor sabadellenc Jordi Soler, guanyador del Premi Prudenci Bertran amb la novel·la L'any que vaig estimar Ava Gardner, ens acompanyarà avui a l'informatiu. L'obra de Soler s'ha imposat a 73 més que s'han presentat aquest any i ha rebut un guardó dotat amb 30.000 euros. Fa uns dies els explicàvem que la Cambra de Comerç de Sabadell no havia fet falta dur a terme el procés electoral, ja que hi havia el mateix nombre de candidats que de llocs a ocupar. Això també vol dir, doncs, que Ramon Alberic renova el capdavant de la Cambra i avui ha presentat les línies principals del seu nou mandat. Ramon Alberic renova el càrrec al capdavant de la Cambra de Comerç de Sabadell. Tot i que a priori el lideratge serà continuista, el ple de la Cambra es renovarà i rejuvenirà amb un 37% de cares noves. L'objectiu del nou comitè és acostar la tasca de la Cambra de Comerç al cens del teixit empresarial de 35.000 empreses representades a la demarcació. Creiem que hem de fer un treball de comunicació molt fort, molt potent, perquè les empreses tinguin al cap que si tenen un problema o una necessitat poden compartir-ho amb la Càmera de Comerç i allà trobaran algú que els donarà suport, els donarà servei si el necessiten i els donarà orientació amb allò que necessitin i a partir d'aquí a treballar plegats. El repte de la Cambra, assegura Alberic, és el d'identificar projectes disruptius basats en les tendències i necessitats de la població. Així mateix, l'impuls del comerç local és un dels punts importants que s'abordaran en aquest nou mandat. El procés electoral a la Cambra de Sabadell ha estat inexistent, fet que es van presentar el mateix nombre de candidats que cadires disponibles. Ara, però, caldrà esperar el ple de Constitució previst a principis del mes de novembre per fer oficial el comitè del nou mandat. La masia de Can Sidro de Palau-solità i Plegamans ha acollit aquest dimarts un nou fòrum empresarial del grup Taelus. L'acte ha comptat amb la presència del president d'Esquerra Republicana de Catalunya, Oriol Junqueras. Palau-solità i Plegamans ha estat l'escenari d'un nou fòrum empresarial celebrat pel grup Taelus en col·laboració amb la xarxa de comunicació local i les empreses Proquipsa i GCT+. La masia Can Sidro ha acollit un grup d'empresaris, agents polítics i socials de la zona. El president del grup Taelus, Ferran Davant, ha presidit un acte que ha comptat amb la presència del president d'Esquerra Republicana a Catalunya, Oriol Junqueras, l'alcalde de Palau, Oriol Lozano, i el president de Creu Roja Catalunya, Josep Quitet, entre altres. En el transcurs del dinar, els convidats han presentat els seus projectes empresarials i han debatut sobre l'actualitat social i econòmica. A més, han aprofitat l'espai de debat per fer networking. Segurament recorden, com els vam explicar, que el passat 27 d'agost una dona va quedar en estat greu en caure-li un fanal a sobre a la ronda Zamenhof. Doncs bé, el ple de l'Ajuntament de Sabadell ha aprovat aquest dilluns una moció presentada per Esquerra Republicana amb l'objectiu de reforçar el manteniment dels gairebé 17.000 fanals que hi ha a la ciutat. Sabadell ha aprovat una moció per posar en marxa un pla urgent per reforçar el manteniment dels fanals de la ciutat abans de final d'any. La proposta d'Esquerra Republicana defensa que és important protegir-los de la degradació per evitar més caigudes. L'administració local, davant d'aquest deteriorament, té la potestat i té l'obligació de fer algunes accions. Algunes accions que, evidentment, han de fer que aquest mobiliari urbà es mantingui, si és el cas, es substitueixi, i que el que faci sigui vetllar per la seguretat de tothom. Precisament el passat 27 d'agost una dona va quedar en estat greu en caure-li un fanal a sobre a la ronda Zamenhof. Esquerra també proposava reposar les tapes robades i tapar els forats existents per evitar accidents.
amb les conseqüències que això suposa de deixar cablejat amb electricitat a l'abast de la gent. Ens preocupa molt per l'alçada que té de les criatures, dels nens i nenes, i per tant això no volem tenir algun susto. I també a vegades el que pot passar és que si no està degradat, la gent es pugui enrampar amb el fanal. Els republicans han treballat el pla amb diferents grups municipals, inclòs el govern, que ha donat el vistiplau a les actuacions. Unes actuacions, a més, que es volen implementar a través dels plans d'ocupació del vapor llong. Posem aquesta gent que està a l'atur a que facin aquestes dues encàrrecs, aquestes dues brigades, en un plan de xoc ràpid a la ciutat. Per tant, el principal cos, que seria la mà d'obra, la tindrien coberta per els plans d'ocupació. Són plans d'ocupació útils i això és una devolució de la ciutat. La moció d'Esquerra Republicana a Sabadell també instava el govern municipal a destinar més recursos a conscienciar els propietaris de gossos. El ple també ha aprovat la proposta de Junts per Sabadell de crear una ruta turística per reconèixer el valor històric dels establiments comercials de la ciutat a través de la creació d'una base de dades. La formació també proposa la creació d'un acte per premiar-los. El ple de l'Ajuntament de Sabadell ha aprovat una moció de Junts per reconèixer el valor històric dels comerços de la ciutat. Sabadell compta amb uns 2.500 establiments, alguns d'ells amb molts anys d'història i una identitat, defensen, única. Volem potenciar i donar suport als comerços històrics, que són part integrant de la història de la ciutat i que contribueixen a portar aquest sentiment de pertinència i d'identitat entre els ciutadans i les ciutadanes. És per això que Junts proposa crear una base de dades i realitzar un estudi dels comerços històrics de Sabadell per conèixer el seu any de fundació i el sector al que pertanyen, tot plegat amb l'objectiu de crear una ruta turística. Crear la ruta, com deia, com la que ja tenim, per visitar-los i tot lligat amb elements que, històrics de la ciutat que li donin un fil conductor, no? De tenir un mapa, unes senyalitzacions i fins i tot un segell o un diploma acreditatiu. A més, es posa sobre la taula l'organització de la Diada del Comerç Històric, un nou acte social anual que permetrà premiar i reconèixer els comerços de la ciutat. Una diada que comptarà amb un jurat format per membres del consistori i professionals del sector. I pel que fa a la moció dels comuns que reclamaven la cessió del Museu del Gas, el ple ha rebutjat aquesta proposta. El govern municipal ja ultima els detalls de l'adquisició de l'edifici amb la multinacional. Continuem amb més notícies. El cos de la Policia Municipal de Sabadell va incorporar 10 nous efectius durant l'estiu i ja en suma 251. L'alcaldessa Marta Ferrés els va rebre a l'Ajuntament i la intenció des del consistori és potenciar la seguretat perquè sigui cada cop més propera a la ciutadania. Reforços pel cos de la Policia Municipal de Sabadell, que va incorporar 10 nous agents i ja suma 251 professionals. La seva arribada suposa una feminització del col·lectiu. Actualment hi ha un 15,5% de dones en plantilla. A més, representen una quarta part del total dels nous efectius. 3 dels 10 municipals es van incorporar l'estiu passat procedents de la mobilitat horitzontal, és a dir, d'altres municipis. Els 7 restants pertanyen a la 36a promoció del curs de formació bàsica per a policies 2023. L'ampliació del cos ve acompanyada d'altres mesures, com l'impuls de les noves tecnologies. En aquest sentit, els darrers anys s'han instal·lat càmeres de videovigilància a diferents punts de la ciutat i l'any passat es va posar en marxa a Calmercet el nou centre de comandament, que permet detectar i gestionar amb una major eficiència les incidències que es produeixin. L'alcaldessa Marta Ferrés va rebre les noves incorporacions a l'Ajuntament i assegura que des del consistori s'està seguint el pla director de la policia per dotar de més efectius al cos i disposar d'un servei més proper als ciutadans. I ahir els explicàvem que el Partit Popular ha demanat un informe jurídic sobre la legalitat de l'ús d'un aparcament propietat de Vimussa a la Ronda Collserarca, que estaria ocupat per les entitats Bruixes del Nord, Dones de Torreguitart i l'Associació de Veïns de Torreguitart. Fons municipals asseguren que es tracta d'una cessió feta fa anys per fer-lo servir de magatzem, però que en cap cas està habilitat per ús social. Defensen que la comercialització de les places d'aparcament no solucionaria el problema, fet que no tothom vol o pot comprar ni llogar una plaça d'aparcament.
I obrim plana esportiva explicant-vos que el femení del Club Natació Sabadell ha conegut avui quins seran els seus primers rivals a la Champions League. El conjunt sabadellenc estarà al grup B i s'enfrontarà al Mulhouse francès, a l'Alimos grec i al Dunaujváros hongarès. En total es disputaran 6 jornades de manada i tornada que es començaran a jugar a partir del pròxim 7 d'octubre. Així valorava el sorteig el tècnic David Palma. Bé, penso que és un sorteig positiu, penso que hem evitat aquí d'entrada el rival més difícil que ens podia tocar, que era el Mataró com a cap del seu grup, i bueno, tenim tres equips que tenen les mateixes característiques, tenen 3-4 jugadores amb bon nivell i jo crec que penso que després ja passen una mica, no? Tot i que penso que el més important d'aquesta competició és el nou format, que no pots cometre cap errada, no perdre cap partit, perquè si no et complica una mica la classificació, ja que només classifica una, però estem contents dels sorteig. I del waterpolo passem al bàsquet, perquè el Club Natació Sabadell masculí va iniciar el seu camí a la Supercopa, una nova categoria del grup únic que aplega els millors equips de Copa i d'ascensos d'EVA. L'estrena, però, no va ser la desitjada perquè els jugadors de Jonathan Ramírez van caure per 64-65 davant el Ripollet. Un mal tram final de partit va sentenciar els nedadors que la pròxima jornada visitaran Olesa. Desenllaç cruel pel Club Natació Sabadell en l'estrena a la nova Supercopa, 64-65 contra el Club Bàsquet Ripollet. Aquest marcador definia la primera derrota dels de Jonathan Ramírez davant un equip veterà que va fer valdre aquesta condició als últims minuts de partit. Les naus van omplir-se per acompanyar l'equip que manté la base de les darreres temporades en aquesta nova aventura. Els nedadors van començar amb bon peu i el primer quart va finalitzar amb un 21-15, tot i que els visitants subcampions de Copa la passada temporada van remuntar per arribar a la mitja part per davant amb un 29-30 al marcador. El tercer quart va ser novament pels locals, que tot i l'intercanvi de cops van aconseguir marxar a l'últim i decisiu temps amb 5 punts d'avantatge. Als últims 10 aquesta diferència va ampliar-se fins als 8 punts, però una mala gestió dels últims minuts i en especial de les darreres situacions d'atac van condemnar els de Ramírez. El màxim anotador del partit va ser el 8 visitant Roger Vilanova, que amb 27 punts va sostenir els seus. Tot i la derrota, Àlex Mor va ser el sabadellenc més destacat amb 11 punts. Una derrota dura que perdem els últims minuts per culpa d'unes accions nostres en atac. Ha de tocar seguir, treballar per poder fer-ho millor el pròxim dia. Hem començat molt bé, ens han remuntat i bueno, volíem mantenir la intensitat en atac, que al final ens han atrapat. Sí, sí, una categoria bastant exigent i tots els partits seran durs i igualats, estic segur. I els detalls són el que farà la victòria o la derrota. L'objectiu dels blanquiblaus és mantenir categoria i la pròxima jornada buscaran la primera victòria davant l'Olesa en una lliga plena d'equips vallesans. I aquest dilluns visitava l'Arlequinat el futbolista del centre d'Esport Sabadell, Àlex Gualda. El migcampista va analitzar la dolorosa derrota davant el Nàstic de Tarragona per 2-0 i en general aquest inici de temporada pels arlequinats, que només han sumat 4 punts dels 15 possibles. Gualda va voler dirigir-se a l'afició amb un missatge de tranquil·litat. Sí que es verdad que, por ejemplo, estos dos últimos años que he estado yo, pues los inicios han sido similares, idénticos te diría. Y bueno, yo entiendo a la afición que puede estar crispada, enfadada por los resultados, pero bueno, yo quiero mandarles un mensaje de tranquilidad, de que creo que las cosas van a ir bien y darles las gracias también por el apoyo que nos muestran. Ayer, por ejemplo, fue increíble, tanta gente ahí apoyándonos incluso al acabar el partido. Eso la verdad que es una gozada. Un Àlex Gualda que va arribar a inicis de la temporada passada, però que va estar a punt de marxar al mercat d'hivern per falta de minuts. El jugador explicava en declaracions a l'Arlequinat per què va decidir quedar-se i, sobretot, per què va decidir venir a Sabadell en primera instància. Desde invierno mismamente yo sabía que podía dar mucho al equipo y ayudar a conseguir los resultados y el objetivo. Y yo me lo planteé así, nunca quise salir, siempre quise aportar y bueno, se dieron las cosas también para dar la vuelta a la situación. Metí goles importantes y bueno, asistencias y ayudé al equipo. Y este año venía con la misma idea de ser más importante aún en el equipo y poder ayudar. Cuando me llamó mi representante que estaba esta opción, yo le dije que ya está, que no escuchase más cosas, que yo hubiera salido de él. Además se lo comenté a mi pareja y también opinaba igual que yo,
los dos estábamos muy, muy contentos por ello. Y es que el Sabadell es un equipo top, no es de esta categoría. Yo lo pongo a la par de pues, equipos como el Deportivo, el Murcia, el Córdoba, todos estos que mínimo, mínimo tienen que estar en segunda división. I avui parlem amb l'escriptor sabadellenc Jordi Soler, guanyador del Premi Prudenci Bertrana, amb la novel·la L'any que vaig estimar Ava Gardner. L'obra s'ha imposat a més d'una setantena. Jordi Soler, bon vespre. Bon vespre. Explica'm què se sent guanyant un premi d'aquest prestigi. Se sent... És una sensació que recomano a tothom, si vols que et digui la veritat. No, no, se sent... Professionalment és el millor que m'ha passat. És... d'un premi de renom i a més, sentir que t'has imposat a una setantena d'obres és molt important, això també. Sí, bueno, això dels premis va com va. Vull dir que és com els astres s'han d'alinear, no? I en aquest cas, doncs diguéssim que m'ha tocat a mi, saps? Però bueno, estic molt content. Estic molt content. Explica'ns una mica, perquè aquest llibre s'acaba d'estrenar tot just fa uns dies, però... Com va ser tot el procés des que tu tens la idea de començar a escriure aquest llibre? Mira, jo soc periodista i havia treballat molts anys fent informació cinematogràfica i a més ja a banda d'això a casa meva els agradava molt el cinema i jo la història de l'Ava Gardner, del rodatge de Pandora, Tossa, del seu romans amb el Mario Cabré era una cosa que jo la coneixia. L'estiu passat vam anar a Tossa amb uns amics, el César i la Patrícia, i que gràcies per cert per haver-me dit d'anar-hi, i un cop vaig ser allà el que em va sorprendre molt va ser que 74 anys després d'haver-hi passat dos mesos, com estava encara de present a Tossa, no? té una estàtua, té una placeta on tothom que passa s'hi fa una foto, hi ha molts comerços que tenen la seva fotografia als aparadors, i llavors, clar, penses, ostres, això... els catalans ens agrada llegir sobre Catalunya, no? I vaig pensar que era una història que tenia potencial. Li vaig comentar a la meva gent, i va estar d'acord, i em vaig posar a escriure. I sí que ja de seguida vaig pensar que era una història que tenia potencial per poder-la presentar als Bertrana. És una història basada en fets reals, però també li has donat una mica el teu punt. Clar, qualsevol història basada en fets reals... Basada en fets reals vol dir que l'Ava Gardner va estar a Tossa i va fer una pel·lícula i tal, però en el moment que tu agafes un personatge real i dius Ava Gardner va pensar, deixa de ser un personatge real perquè ningú sap el que pensava Ava Gardner i es converteix en el teu personatge. Per tant, clar, jo sí que hi ha una sèrie de coses que sabem que van passar, que són escasses, i tota l'altra, evidentment, formen part de la imaginació de l'escriptor, que és la nostra feina, és novel·lar la realitat. D'on et ve la inspiració per crear la història d'aquest... No, jo no crec en la inspiració. Crec que tu tens una idea per fer una cosa i llavors hi ha un procediment. Escriure té una part d'art, aquesta part no s'aprèn, per a desgràcia, si no tant de bo, però aquesta part la portes dins i jo, per exemple, jo no soc un gran artista escrivint. I té molta part d'ofici, l'ofici sí que es pot aprendre, no? Llavors, un cop has après l'ofici, simplement tinc aquesta idea, doncs vaig a executar aquestes passes fins a portar-la a terme. Ara ja hem parlat una mica de com sorgeix la idea de la no inspiració per crear aquesta obra, però explica'ns, per qui no la conegui, de què va exactament l'any que vaig conèixer Ava Gardner. Doncs mira, l'any 1950, quan Tossa era un petit poblet de pescadors que vivia de la pesca i d'una mica del que cultivaven a la terra, i també sí que era un lloc on la gent de Barcelona, hi havia alguna gent de Barcelona que hi anava, de Barcelona i altres llocs, que hi anava a estiuejar, i de fet els de Tossa en deien la colònia, és a dir, perquè molts ja hi anaven cada any. Però molta gent dormia en cases particulars, en fi, era una cosa molt d'estar per casa. Doncs l'any 1950 Tossa va ser escollida com a escenari per rodar aquesta pel·lícula que es diu Pandora y el holandés errante, que era una pel·lícula de Hollywood, una producció amb $1 milió de pressupost, amb un director que havia sigut un home que havia estat molt ficat dintre de la indústria de Hollywood, com era l'Albert Lewin, i que tenia com a protagonistes el James Mason, que era un actor anglès que
que estava intentant obrir-se camí a Hollywood, però que Anglaterra havia sigut l'actor més popular de feia un any, i l'Ava Gardner, que estava just en la rampa de llançament. Llavors ells arriben, imagina't, no?, com era l'any 1950, Tossa, Catalunya, i això, desembarquen allà i hi ha un xoc, evidentment, entre els que són els que venen de Hollywood, que estan acostumats a tota una sèrie de coses, i la gent de Tossa, que se'ls mira com els del cine, no? Mira els del cine què fan. Però clar, els del cine tenen molts diners i paguen molt bé. Per sortir en pantalla paguen 25 pessetes, i 25 pessetes és una pasta en aquella època. I esclar, els de Tossa encantadíssims, no? Llavors, a tot això hi afegim, doncs això, imagina't, l'Ava Gardner, no?, una actriu, una estrella de cine guapíssima i tal, que a més era una dona, doncs, que no parlava un borrall de català ni d'espanyol, però que era una dona molt agradable, i llavors doncs es relacionava amb tothom, tenia un somriure per a tothom, comprava a les botigues del poble, i de seguida es va fer estimar. Llavors, el que jo he fet ha sigut inventar-me un personatge que és un noi de 15 anys que es diu Pol, que treballa a l'hotel del poble on es va allotjar l'Ava Gardner, i els faig coincidir, a partir de que un fet real també, que es quedava quan va arribar a Tossa, la nit que va arribar, venia de la Fèria d'Abril de Sevilla, estava una mica empiocada, i van haver de visitar un metge per veure què tal, i l'endemà ja estava bé, no? Jo crec que anava una mica ressecosa, segurament. Però ell és el que va buscar el metge, i a partir d'aquí, com que ell és molt agradable, i a més li recorda un amic que havia tingut d'infantesa, doncs per ella és un amic, no?, un amiguet, i pel Pol, que és el prota, doncs és l'amor de la seva vida, no? Dèiem abans que és una història basada en fets reals, són uns fets que van passar fa molts anys, com deies. Uh-huh. T'ha costat molt trobar informació sobre això? Com has fet? Mira, el primer que vaig fer va ser llegir les memòries de l'Ava Gardner. I aquí em vaig fer una idea de com era ella. És la meva idea, eh? Pot ser que, però jo em vaig fer una idea de com era ella. Després, el següent que vaig fer va ser trucar a Tossa, a l'arxiu municipal, i preguntar. Llavors, els de Tossa fa uns anys van fer, per una festa major, van fer un quadernet on havien ajuntat pràcticament tot el que s'havia publicat a la premsa escrita de l'època. Clar, a partir d'aquí m'havien fet moltíssima feina, clar, perquè ells generosament em van enviar un quadernet a casa, i jo tenia allà tot el que s'havia publicat, doncs, a Fotogrames, a La Vanguardia, a l'Hoja del Lunes, a Los Sitios, en fi, a tots els mitjans de l'època. Allà ja tenia una pila d'informació de llocs. I després vaig estar buscant també alguns documentals, algun nodo de l'època, però és molt fàcil, vull dir, tu busques nodo, està tot a internet, busques i ho trobes, no? Per tant, no té un gran mèrit més enllà del que tu vulguis. L'únic que sí que se'm va escapar, hi ha un article d'una periodista nord-americana, una periodista que es diu Cecilia Eiger, que està acceptat que és ella la que va escriure l'article que va fer que el Frank Sinatra s'assabentés del que estava passant aquí i vingués de seguida a marcar territori, no? Jo volia recuperar aquest article i incloure'l dintre de la novel·la, com he fet amb altres, sí. Incloure'l allò textualment. No hi ha hagut manera. No l'he trobat per enlloc. Em vaig subscriure a Variety només per poder consultar els seus arxius. No hi és. No hi és. Llavors, al final és, hosti, això que no he trobat per enlloc, existeix de veritat o és que no ho he sabut buscar o tal? Però t'asseguro que vaig posar els meus millors homes a treballar en això i no ho vam aconseguir ni jo ni ells. Bueno, sempre quedarà aquest dubte. Bueno, me'l vaig haver d'inventar, l'article, espero haver-ho fet. Una mica la màgia també, no? Sí, aquí, com sí, deies sí. Abans. Explica'ns, dèiem que aquest llibre s'acaba de publicar recentment, on el pot trobar la gent i si no doncs vaig errada, demà aquí a Sabadell. Efectivament, es pot trobar, com diuen, a les millors llibreries i espero que les pitjors també. I entre altres coses, demà 27, que és dimecres, el presentem a la Llar del Llibre a les 7 de la tarda. Esteu tots convidats a venir i a veure. Però vull dir, en principi hauria d'estar tot arreu. Un llibre que ja es publica, no?, amb aquesta premissa, amb aquest premi, ja comença des de certa alçada. Home, jo en porto com més d'una dotzena i la veritat és que és molt diferent aquest dels altres, saps? Tot el que encercla aquest llibre no ho he tingut amb pràcticament cap dels altres que he fet. Vull dir que està molt bé.
Doncs una experiència realment interessant. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a l'informatiu i esperem que aquest llibre també sigui tot un èxit. Moltes gràcies per convidar-me. Avui han tornat a pujar les temperatures, tot i que ja estiguem en plena tardor. El nostre company Lluís Mi Pérez ens ofereixerà la previsió del temps de cara a les pròximes hores. De tipus de precipitació líquida n'hi ha uns quants, però el que veurem les properes jornades és un que sobretot té a veure amb les nits fredes, la rosada. Hola, què tal? Una paraula molt maca, amb aquestes gotícules que es van dipositant sobre les superfícies. Demà al matí molts cotxes tindran aquella capa d'aigua, també la gespa, els terrenys, però malauradament de pluja més vertical, de núvols i pluja més abundant, no se n'espera. En el que portem, o en el que queda, vaja, de setmana, i sembla que la setmana vinent poca aigua també ens caurà del cel. Almenys ens haurem de conformar amb aquestes rosades que dèiem. I també amb sortides de sol maques, com aquest matí, per exemple, era el cas de Barcelona. Mireu justament quan treia el nas el sol damunt del mar, una imatge d'en Jordi des del barri de Montbau, de la ciutat Comtal, i un cel blau, una mica amb aquesta calitja, també com no, amb contaminació en àrees urbanes, que ha de ser la norma també al llarg de les properes jornades. Per tant, demà al matí tornarem a despertar amb aquesta mala visibilitat, també es formaran més núvols que avui, de fet hi haurà més humitat i es traduirà en un matí una miqueta més carregat, sobretot a les comarques de Tarragona, fins i tot cap a la Terra Alta, cap a la Ribera d'Ebre, amb alguna boira. També hi haurà boires a les conques interiors, això és cap a la banda d'Igualada, de Manresa, de Vic, el Lluçanès, i alguna boira fins i tot també es formarà demà al matí aproximadament al Golf de Roses, entre el Cap de Begú i el Cap de Creus, aproximadament. Seran boires que es desfaran de seguida. A la resta del país, més sol que no pas núvols, el vent molt feble i la temperatura, novament, fresqueta, sobretot degut a la sensació de fred per la humitat, que serà, ja diem, força elevada. Moltes temperatures al voltant dels 12, 14, 15 graus. Pel que fa demà a la tarda, res de 12, 14, en tindrem 28 o 30 o més de graus. I a l'ombra, mireu, a la terra ferma, aquí al Segrià, arribarem a passar dels 30 graus, però és que hi haurà molts valors, que són aquests de color vermell, que estaran entre 25 i 28 o 29 graus, o sigui que demà l'ombra estarà sol·licitada per la tarda. Temps de platja perquè els núvols aniran desfent i només en quedarà algun aquí enganxat cap al Cap de Creus o també a l'altra banda, cap al Delta de l'Ebre. I aquests núvols escassos continuaran sent la norma, en el cas de Catalunya, el dijous i el divendres. De núvols, poquets, alguns al matí de dijous a Girona i també al matí de divendres a les costes de Tarragona i a la Costa Brava una altra vegada, amb un cel gairebé net del tot a la resta i amb una temperatura que encara tindrà ganes de pujar més. I això és tot. A continuació, no us perdeu un nou programa d'Impactes, avui sobre salut mental. I nosaltres tornem demà amb tota l'actualitat a aquesta hora, 2:15 de 9 del vespre. Que passin molt bona nit.